Fira Passió 2019 d'Esparreguera. Cercavila dels Armats de Manresa aquest diumenge 17 de febrer del 2019, per al perímetre de la Fira Passió d'Esparreguera. Aquí els veiem tots sortint del seu quarter general, al Teatre de la Passió d'Esparreguera, tal com fan cada Setmana Santa a la processó dels gremis per la ciutat de Manresa.